Pels cantants del Fòrum Avelló Companyia de Sarsuela de Mollet, aquest concert de Nadal ha estat especial. L'actuació ha volgut ser un homenatge a Joan Antoni Salom, que va morir fa unes setmanes. Aquesta cançó, Que viva Mario, obria l'actuació perquè és una de les peces que forma part de la sarsuela La leyenda del beso. Precisament, el mes d'octubre, la companyia representava l'antologia d'aquesta sarsuela. Joan Antoni Salom va ser baríton i fundador de la companyia de sarsuela de Mollet. Aquest concert el dediquem al nostre company i amic, en Joan Antoni Salom, perquè ens va deixar fa molt poc i serà molt sentit i a més molt emocionant per nosaltres, perquè el portem al cor i a més estarem encantats de poder dedicar-li aquest concert amb ell. Per l'entitat, aquest concert en el Casal Cultural és una de les actuacions que s'ha convertit en una tradició a la ciutat. Sota la direcció de Daniel Pérez, té un repertori dividit en dues parts. D'una banda, peces d'algunes obres de sarsuela que l'entitat ha interpretat al llarg de la seva història i, per l'altra, les tradicionals cançons de Nadal com La joia en el món o Santa nit. Aquesta actuació tanca l'activitat d'aquest any del Fòrum Avelló, una entitat que té com a objectiu apropar la sarsuela a la ciutadania i mantenir viu aquest gènere líric en el territori.